¿Qué es esto? Mira, vayan de la fonda al gat, una loca y un cruzar. Pregunteu-li com s'allí, Marieta, Marieta. Pregunteu-li com s'allí, Marieta, de l'Ulliu. No, és que clar, nosaltres també la volíem cantar. La cantada aquí una estona. Sí, i tant. Com arriba mi amigo a Carrilet, que ja me la veo baixant de la fonda al gat. Bueno, bueno. Aquesta, aquesta és xula. Anem d'excursió. No, aquí no és, perquè aquesta, aquí no anava. Mira-la, mira-la, s'allà. Aviam. Aquí, aquí. Jo sabia que hi havia una altra volta. La Ona i el Biel Ortega. A veure els dracs. Ona, dona-li a l'àrea. Sí. Ves repartint. No, Ona, ves repartint. Deixa la mà, Marina, que et vegi. Agafa-la, cariño. Jo també, Maricarme. Claudio. Ona, Claudio i Esther. Paula, ves amb els dracs, cariño. Dóna-li al mar. Claudio, sé que magnífic light. Per qui, eh? Andrés. Sí, dona-li a la Clàudia. Tu l'has d'agafar, que no passi com l'Isaac. Julidons a l'Aina. Julidons a l'Isaac. Nosaltres tenim la formiga. Ja se l'han de penjar, eh? Sí, després hi ha. O sigui l'hora de marxar. Adéu, Lila! Fins després! Adéu! Després! Després de dinar ens hem de buscar el Lila. Ho veus gran? A l'Albert, les fulles, les floretes, les mosques, sobretot, si algú ve un pi per aquí, que ens avisi ràpid, què? Girafes, no, carinyo, girafes aquí no n'hi ha. És una pena, però girafes aquí no trobarem avui. Això tindrem que anar al zoo. I nosaltres ens repartim per ajudar-los a anar mirant. Tenen un animaló, ui, ara se n'ha anat volant, mireu aquí. Ho veieu, això negre? Hi ha un animaló a dins de la floreta, eh? Està aquí dins, sí, mira'l, mira'l, mira'l. Aquesta mercè, també és blanca, però és més blanca que ella. Ui, sí, mira, hi ha una mosca que està, és que està menjant. Hem trobat formigues. Mira, Ruth, hem trobat una floqueta, una formigueta a dintre que està menjant. Ah, sí? Aviam. Ei, dos, una formiga. Sí? Dos manaletes has trobat? Oh, que gros és aquesta. Aquesta potser és una mama, aquesta manaleta. Allà, ara vinc, Abril. És un arbre que és un castanyer. Però sabeu què? Que ara no té castanyes, perquè som a la primavera. Mireu, allà ens hi veig el que serà una castanya d'aquí un temps. Aquí. Ho veig o no ho veig? La Fina ho veu? No, no n'hi ha cap. Sí, no. No, no, no. No n'hi ha. No, de moment no. L'heu-li fugir, eh? Una aranyeta, una aranyeta. Mira-la, aquí a la... Amb ranyeta i tot. Amb l'aranyeta. Mireu quina aranya més petita. Mira-la amb la lupa, Isaac. Amb la lupa. Aquí, eh? Si caiem a sobre, ens la carreguem, taranyina, aranya i tot, eh? Ara, quan vagin... Qui l'hagi vista pot anar a la pala. Camon. Un ocell m'ha despertat. La Marieta s'ha deixat.
Aquestes són molt rares, eh? Sí, molt rares. Vine, vine! Perquè si no et fas coses boniques, mireu aquest arbre mateix. Vosaltres com creieu que és? Molt gran o molt petit? Molt gran! I havíeu passat per davant i no l'havíeu ni vist, eh? Aquest és el que es va fer la foto, Ruth. Sí. Que necessitaven quantes persones? Tres o quatre per donar-hi la volta. No sé si podem, perquè hi ha com unes punxes i uns carros molt fèrics. Ah, doncs bueno, doncs deixem gorres. Escolteu-me! Això tan gran que estic tocant jo, què és? Escolta, la tronc. El tronc, molt bé. I si fos de color verd, com es diria? El palet, com es deia el palet? Quan és un palet verd, com es diu? Tija. Tija, i serveix per beure aigua, molt bé. I a dalt de tot l'arbre que té? Fulles. Fulles? I on estan les fulles? Aquí, aquí dalt. Però què té? A la? La tija. A la copa. A la copa. A l'alci. I per què serveixen les fulles? Per respirar. Per respirar, molt bé. I com que, escolteu-me, i com que té tronc i té fulles, és, vosaltres què penseu que és? Un animal o una planta? Una planta. Una planta, molt bé. I és una planta amb flor? No. No, eh? Aquesta no és amb flor, eh? Mira, és enorme, eh? Mira, enorme! Hi ha formigues al tronc, clar. Sí, sí, sí. Enorme, eh? Té formigues aquí al tronc, clar. Sí, sí. Jugant amb part, ara el dia es fa més llarg. Es desperta més demà. Hola! Heu vist moltes formigues? No. Mira, aquí n'hi ha. Aquí n'hi ha. Mira. Aquí en n'hi ha. Ah, sí? On està? On està el niu? El niu. Per aquí n'hi ha el niu. Mira'l. Aquí és. Mira, aquí està. Guaita. Mireu les formigues. Aquí està el niu de les formigues. Mireu, mireu amb la lupa. Mireu, mireu les formigues amb la lupa. Mireu que petites són, mireu-les amb la lupa. Com es veia la casa de les formigues? Mira, mira. La casa de les formigues. Formiguer. Formiguer. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Xoca-la. Molt bé. Ala, mireu. Corre més. Més cap allà. Avi. Més cap allà. Més cap allà. Voy. Les petites formiguetes a l'estiu, quan el blat ja està segat, ben lligat i apilotat, surten... Ai, amba! Agafeu el voltant, que ens ajudeu! Veniu per l'altre cantó, també! Va, que ens ajudeu a posar-la, vinga! Doneu-me les lupes! Agafeu, ja! Mira, hi ha algú que està pensant en venir una carpa per l'any que ve. Va, sí. Quatre pals grans i una altra lona com aquesta, i a dintre. Home, claro. Aua! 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 Ara, noi? Carpa. Et posa les mans a la boca, a veure, que està bonica. Està bé. Arriba. Així tots els dracs, així. A la boca no, eh? Ah, sí, sobretot això pica. No us ho mengeu, eh? Traguem fort.
Sense anar molt lluny, eh? Val? Podem escoltar els ocellets, podem veure les flors. Tenim les cordes. Les cordes les amago a dins del túnel. Ui! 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 Ostres! La tela aquesta l'hauríeu de posar per sota les rodes del carro, si no tota l'estona s'escaparà. Hola, quantes pilotes! Hola, quantes! S'han de compartir les pilotes. No, però espera, que encara tenim més coses. Vols escoltar-les? No, tens que agafar amb la mà, tens que xutar amb el peu. Amb el peu. Vinga, xuteu. Molt bé. Molt bé. Xuta. Molt bé. Molt bé. Gràcies, Abril. Vinga. Ala. Mira, veus quina torre més xula tens aquí? Que sí? Va, molt xula aquesta torre. Va. Escolta, Mare meva, però quina força que teniu. Això que jo sóc molt forta, Ai, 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 que guanyat. Ai, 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 que m'heu guanyat. M'heu guanyat, Corre ràpid! Corre molt! És ultra ràpid! No, no. És el tren més ràpid de la Prada! No hi ha cap tren que corri més que aquest! És un tren que va molt ràpid! Aquí dues persones, i ara aquí... No, no, ai, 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 socorro! Com corre aquest tren! Sí, la veritat, perquè ens hem d'enganyar, M'esteu deixant bastant malament, Bastant malament, Sí, sí. Ah, hi ha un llop, avon, hi ha un llop. A més, hi ha un llop aquí sobre el meu cap. Ai, està lejos, menys mal. Perquè si estàs a la vora... Jo si pensava que estava a la vora ja tenia por, però si està lejos no passa res. Ai, escolta, voleu dir que estic ben pentinada o què? Anava caminant molt a prop del carrer Gran. Vaig sentir un grup que
passejava, vaig entrar a veure'ls i vaig dir fuà! I ara toco amb ells cada dimarts. Quan la porta he de creuar amb un peu aquí i un peu allà, no sé què em trobaré, no hi ha ningú més boig amb qui tractar que els dibuixos animats. Soc del club que fa especial el que és normal. Cada dia pot ser una superaventura, tant si estàs a la ciutat o a la natura. La podràs trobar ben lluny o amb pam dels nassos, sempre hi ha aventures esperant. Amb un tornet i un martell d'un contenidor de mobles vells m'he fet un aparell que ara em fa massatges al clatell i em pentina els cabells. Buscant jungles prop de casa, m'he perdut per la muntanya. He descobert un exemplar molt estrany d'escarabat i per fi quan el cel s'ha il·luminat, mirant a les estrelles m'he orientat. Cada dia pot ser... Mira! Mira, vinga! El tocar... Mira, vinga! El tocar... Endavant, carilles, que ja estem allà. Hem d'anar cap allà. Ona! No, no. Escolta, que hem de marxar, s'ha acabat el dia. Walk, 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 one by one. One by one. Toni! Come on, please. Come on, Emma. Dóna la mà, dóna la mà. Come on, come on. Ara recollirem una flor per la mà. Come on. No vol donar-te la mà. Plim, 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 salta l'esquirol. Plim, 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 i de pressa puja el tronc. Plim, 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 agafa... Estàs cansada, els ulls se't fan petits. Deixa'm abraçar-te tendrament i calla, que és molt tard i ha arribat l'hora de dormir. Posa el cap a la meva falda i deix la meva mà als fantasmes que t'amoïnen i t'espanten. Tanca els ulls que jo et vigili.